A ver, sin el PIN y sin el PAN sería muy difícil entender qué ciudad tendremos. Por lo tanto, el PAN son las actuaciones que va a tener el equipo de gobierno. Intentaríamos no solamente que fuera el equipo de gobierno, sino que fuera el pleno, porque es decir, el gobierno de la ciudad no es el equipo de gobierno, es el pleno municipal. Y por lo tanto el PIN es lo que de alguna forma permite realizar los planteamientos que tiene. A ver, tenemos una ciudad en transformación, por lo tanto va a ser unos años muy interesantes y este PAN y este PIN va a permitir, si las cosas se realizan tal conforme están previstas, hacer un cambio de ciudad que tenga en cuenta todo el tema de la transformación. El PIM i el PAM que avui hem aprovat doncs és l'aposta, de fet és el pla d'acció del mandat i el pla d'inversions del mandat que planteja l'actual equip de govern, format pels socialistes, per Tots som Sant Feliu, nosaltres, i per Veïns per Sant Feliu. És una visió de ciutat, d'una ciutat en transformació. Ens trobem en un moment en el qual Sant Feliu està passant per la gran transformació que tindrà durant el segle XXI. Per tant, és un pla d'actuació del mandat i a les inversions que hi van associades per aprofitar aquesta gran oportunitat històrica que es produeix a Sant Feliu. El gran repte és el soterrament de les estacions del tren i l'espai resultant que es produeix en base d'aquest soterrament. A més, és aprofitar per ficar, no només per resoldre una ferida urbanística que hi ha a la ciutat, sinó perquè socialment sigui una ciutat molt més cohesionada, que generi oportunitats i que generi molta més activitat a la ciutat, que serveixi com a revulsiu per fer pujar la ciutat de Sant Feliu amunt. No pots fer un model de ciutat quan no comptes amb la meitat dels regidors que som ara mateix al ple municipal. Nosaltres hem tingut accés al pla quan ja estava aprovat i presentat. No veiem clar una idea de ciutat, veiem que hi ha propostes de mesures que ja estan fins i tot sent aplicades. Llavors, clar, després d'un any de govern que aprovis un pla d'actuació de mandat, t'estàs traient un quart d'aquest mandat. Ja creiem que durant tot aquest temps que han estat tècnics de l'Ajuntament treballant i posant sobre escrit en el pla d'actuació de mandat totes aquestes mesures que volen fer, hi ha mesures que es triguen menys en executar que en planejar. Llavors nosaltres creiem que un pla d'actuació de mandat hauria de ser un document molt més àgil perquè tu ja et presentes unes eleccions amb un programa electoral. És això el que ha votat la gent i per mi posar ara mesures que surten de cop sense haver-la votat la ciutadania doncs no ens agrada. Crec que el que ha fet l'equip de govern és el bolcatge de moltes accions, primer sense participació, un PAM molt poc creïble, perquè quan es creua amb el PIM no encaixen les propostes amb els diners destinats a aquelles propostes, i els que hem tingut la sort de gestionar aquesta ciutat sabem que quadrar això és una feina que no s'ha fet o són pretensions que no s'arribaran a fer i entenem que no hi ha hagut cap mena de participació, que és un document de l'equip de govern que nosaltres pràcticament moltes de les accions ens hem enterat també ara en directe i bé, ens hem abstingut. Aquest pla d'actuació de mandat, conjuntament amb el pla d'inversions i l'agenda urbana, que també ens hem abstingut, un document que es va treballar d'una manera molt transversal i molt participada i ara el que fan és canviar-la per buidar-la totalment de contingut. És impossible que nosaltres votem a favor d'un pla d'acció de l'agenda urbana sense accions. O sigui, jo crec que és molt deliberat que volen tenir les mans lliures per fer i desfer el seu parer. Llegint tant el PAM com el PIN no em queda clar el model de ciutat. Diria que és un model de ciutat que vol acontentar molts sectors diferents de la ciutat. Això ho veiem amb el pla d'inversions referents a equipaments. Vol posar, creiem que és un PIM sobretot excessivament optimista i ambiciós pel que fa a la construcció i remodelació d'equipaments existents. Per exemple, hi han destinats 3,5 milions al complex de piscines, el qual ens sembla una quantitat molt important i veient com ve tot el tema de la gestió del complex no sabem, tenim dubtes si és el moment idoni de fer aquesta inversió i veiem això, un PAM que vol acontentar molts sectors de les ciutats diferents a base de grans inversions.
Primero, intentar vertebrar toda la ciudad. Es decir, hemos contemplado la ciudad como algo, como un todo, ¿no? Hemos querido representar dentro del pan y del PIN todas las necesidades que hemos visto como equipo de gobierno, que en este momento sería antes del soterramiento, porque pensar que esto es un paso intermedio a la transformación de la ciudad. La ciudad, dentro de 4 años, hará una transformación total. Y queríamos dar el paso para poder hacer que fuera de una manera natural. Y lo que hemos intentado es invertir en las zonas que creemos que son necesarias en este momento, como la zona centro, como el tema del complex, como Majuí, como todos los barrios que están representados dentro de lo que es las inversiones del PIN. El PAN también ya no es un tema de obras, sino estamos hablando de políticas sociales, de políticas para la persona, de políticas lo que necesita, digamos. Estamos hablando de poder llegar a todo el mundo y poder cubrir las necesidades de la ciudadanía.